aquí, senyors i senyors, en qualsevol cosa, que sembla que tot és bon rotllo, també hem tingut episodis amb disputes internes i petits debats entre nosaltres. Bueno, Manu, són coses que passen, no? Som un grup molt exigent, som un grup nou de treball i, bueno, problemes de la convivència. Coses que passen, no, Irene. Coses que passen, no. Com que no? Miren aquest vídeo i jutgin, si això és normal. Bueno, vinga, a veure, posa el vídeo. Bona nit, senyors i senyors, ja està tot preparat. Llums, càmeres, targeta, cadira. Comencem amb el qualsevol cosa. T'ho reventa. Joshua, t'ho reventa, Ico. Qui ha sigut? Caca. Un momento, no hay papel, me han dejado sin papel, maldición, Joshua, no hay papelico, no. Cago en Déu, Irene, on està el meu entrepà de salami? M'he fet un entrepà de salami tope bueno, pavo, tio, no és tan lloc. Cago en Déu, on he deixat? No hueles a salami. París, comió mi bocata, Joshua, mi bocata.